Diumenge 9 de juny es va celebrar a les pistes exteriors del pavelló municipal de Santa Eulàlia de Ronçana la segona part del dia de la Festa de l'Esport. Tot i que aquest any, a diferència de l'anterior, no hi havia activitats dirigides especialment als joves, la participació va ser prou elevada. El dia, però, no acompanyava i les quatre gotes que caien feien que més d'un s'ho repensés. Més de 10 activitats i entitats esportives diferents van omplir el recinte esportiu de famílies i infants amb ganes d'aprendre nous esports. Aquest any hem posat els karts, un taller de skate que també hi era l'any passat, un inflable, bueno, el tenim desinflat, però un inflable, i llavors han vingut els clubs de, el club de patinatge de Santa Eulàlia, el club patinatge artístic Ronçana, el club de tennis i pàdel de Can Juli i el club d'escacs Vall del Tenes. Estan aquí tots, bueno, fent una mica de promoció del seu esport. El recinte poliesportiu estava ple de gom a gom, perquè a part de la Festa de l'Esport, es celebrava dins del pavelló el trofeu de primavera per a categories mini. Tot i que aquest dia estava previst que fos conjuntament amb el futbol bombolla i el torneig 3x3 de bàsquet, la jornada va acollir bones crítiques.